Amigues i amics, benvingudes i benvinguts. Gràcies per acompanyar-nos a la presentació de Vagits de Llum, aquest homenatge al gran mestre Joan Vinyoli. Permeteu-me dir-nos 4 paraules sobre la relació que té veus envers Sant Joan Vinyoli. D'ençà que ens vam conèixer, vam rebre una fiblada al cor que ens ha deixat empremta. És talment un enamorament, on la química és harmoniosa i disbaratada al mateix temps. Literalment, ens hem tornat bojos per Vinyoli. L'hem descobert secret, amagat als seus mots i estarrufat al capdamunt d'un núvol de metàfores. Ens ha fet volar molt alt als cels de la poesia i viure la seva genialitat. Ell, mentrestant, seia a l'Olimp aclofollat per les muses. Ara som la seva veu. És així que en aquest recital cadascú de nosaltres som una part de Vinyoli. Ell és qui ens ha triat, de la mateixa manera que va escollir els poetes que vetllarem aquest vespre. El que avui us oferim és un recital de poesia on pretenem compartir amb vosaltres la millor. En un escenari inspirat en 2 obres seves, Passeig d'aniversari i Vespre a la cafeteria. Avui, esperem, Vinyoli, vosaltres i nosaltres serem feliços pocs. Happy few. Som-hi. Ves a la llibreria a comprar l'Estel. Ves després a l'estació de Sants. Puja al tren que porta a l'aeroport i pel tapís volant arribaràs còmodament a la sala immensa on hi ha de tot. Puja a la terrassa que dona les pistes. Però no se t'acudeixi engegar l'Estel des d'allí, perquè els avions de bec se te'l menjarien. No deixis mai que et destrueixin l'Estel. Queda't arraulida a recer del vent, abrigallada amb una manta del Perú, o amb uns alcei de llana gruixuda de color verd d'ampolla, o de color taronja amb ratlles i dibuixos de fantasia. Mira amb els teus ulls molt foscos i brillants les màquines que s'envolen o aterren. Escolta com retrunyen poderosament, però escolta més la cançó secreta del cor. Pren un benjamín ben fred o un cafè ben calent. No t'escaldis la boca. Mira amb ulls absors
la gent de tots països. Sovint, l'home s'oblida del més secret i del més gran. Com un infant juga a la vida i s'embriaga del seu cant. Els dies venen i se'n van. Però de sobte, no previst, allò més greu que dintre seu madura, en el seu cor estranyament fulgura, com un diamant trist. Jo no sóc més que un arbre que s'ha allunyat del bosc, cridat per una veu de mar fonda. Sol prop la mar. He consagrat les meves fulles als vents de més enllà de la riba. Ja les meves arrels no saben enfondir en la terra i servar-me. I pel fullatge veig solitud. És per això que vago sempre sota el silenci de les constel·lacions d'aquestes altes nits de fabulosa riquesa. Però de cop s'il·luminen les nits amb paraules com flames. Torna la veu nocturna sempre del mar, cridant-me sols, cridant-me. He posseït els camps, la brasa de la tarda, més ara soc orella i pas insomnes. Sovint, com per la dreta escala d'un campanar fosca i en runes, pujo cercant la inaccessible llum. Ple de fatiga dono voltes palpant els murs en la tenebra espessa, grau rere grau. Però de temps en temps sento la veu de les campanes clara i alegre ressonar, tocant a festa allà en l'altura, i veig per la finestra, en el silenci de l'alba, els camps estesos, esperant. Aurores de la infància, com us trobo llavors? Encara dintre meu una llavor de joia perdurable pugna per fer-se planta exuberant. Com crides infantesa en les profundes capes del cor? Com de genolls et trobo del meu llavors, tornat pura lloança. El que jo sóc és un concupiscent, però no perdo mal que us sembli del tot la mesura. Els crepitats d'agost vora la mar, la llum meridiana, les pluges de setembre, els coures octubrers, les gleves roges de sagnança com entranyes, els arbres enteranyinats, on les aranyes aguaiten l'insecte amb ulls vermells fins que l'atrapen i el devoren. Les branques negres fent crec amb pes de neu als hiverns m'estrenyen fort, em fan caure contemplativament. És un dir. Pregunto si no és un gran consol dir la paraula pluges i fer que plogui tot un llarg matí d'abril, on a recer d'una ala de plom emprenyada de tempesta puja en espiral el cant d'un rossinyol afemellat. Des del fullam espès que esquinça i omple de memòries els racons emborlats de dàlies. Quin jardí, quina era sola,
Quins pallers, quin rec. L'arbre ja sec se'n veu d'aquestes aigües filtrades dels orígens. El fullatge caduc revé ple de molts ulls d'abril i la verdor puja compacta de l'ancestral subsol de pedra tosca. Crits que jo m'invento, que ningú no sent. Els morts flueixen hiperbòlics. Tot és ara i res. Quan de vegades entro a poc a la petita casa de mi mateix, amb pas unit, a fil de matinada, deixant a fora els arbres expectants. Un tremolor d'herba tocada per l'esbatec del primer vent del dia, vagits de llum. M'adono prou de quin desordre hi ha, quina remor, quin moviment d'entrades i sortides inútils. Que el celler està buit, car hom veu molt, de restes de vianda ja freda als plats, car hom menja deshora, de pressa i malament. Pel vell fogó vessa de cendres anteriors de focs que s'extingiren fa molt de temps, però que no permeten el no de cremament. I mentre seca el balancí d'esquena al dia, penso que és hora tal vegada de canviar els costums i que he d'emprendre reformes radicals. No sé quines, però, car les parets estan molt primparades, el sostre foradat, i les esquerdes són tantes que el difícil és de veure què falla més. No em val llavors de dir-me, recordant glòries antigues fetes d'amor, les flors en un jardí recapte de vida i moren sems, que jo soc flama d'un ardor que no cessa, que en mi reneix Orfeu, i que he dreçat l'arbre del cant fins a l'orella casta d'Eurídice dient «Tremolo de mirar-te, com diré mai el teu encís?» Car temo, quan estic així de sol i fred i desganat, que per molt que proclami del costat de la vida, quan sobre el mar llisca la barca dominical i cau verticalment ferint-me el llamp d'Apolo i una calitja d'or tremole davant els ulls, que en sé que em trobi dins el llit de les darreres núpcies, m'espantaré del fred que ha d'arribar-me
quan les cuixes de gel em tocaran i que em faré enrere de tot, covardament, com l'atrapat en una gran mentida, i que tot jo tremolaré i no sabré cap on girar-me ni què invocar. No hi crec en els beuratges, ni tampoc en els altres consols. Altra vegada soc, al lloc mateix on sempre arribo. Quan baixo lentament al soterrani de la petita casa de mi mateix. Tot són preguntes que mai no tenen resposta. Tocat no sé per quina absurda mà se sent un violí. L'arquet fa mal, d'això no hi ha dubte. Passem el dia en una vella taverna on la gent veu, on jo mateix bec per allunyar molts àrids pensaments que no tenen, però, cap mena d'importància. Es poden fer moltíssimes coses que no són res, partint d'aquest principi. Tot és ara i res. Quan al capvespre bufa el foranell i a un cap d'escullera encén el far de cop la nit, silenciosament. Algú s'ho mira tot des del cafè dels pescadors, bevent rom de records, els ulls humits de somnis entelat. N'Orfeu precís, immòbil. Dins la mar la proa de la quilla no fendeix les aigües negres. Foraster, què vols? Les barques a l'encesa no fan por. Fa por el vaixell de l'holandès errant que no va per la mar sinó per dins de mi mateix i sé que vol fer nit en el meu port de vell desmantellat. Rellotge de la nit del firmament, les ones marquen constantment el temps. Què vols tu, foraster? Mai no ho sabré, ni ho puc endevinar. Sóc un lament embarrancat per sempre més al rom del meu passat. Quins ulls! Sóc un absent. Tant s'incrementa com més va cremant la força de buscar allò que s'oculta. Tant més veurà clarós el pensament, com més gosi mirar en l'obscuritat. El cant del gall és ric a mitjanit, la lluna plena em doble la fortuna. No moriré de cap angoixa ardent si visc perdent-me sempre enamorat.
cercava mort i vam baixar a la mina. I la foscor s'il·luminà de sobte, perquè érem dos a contradir la nit. Apreníem a ser un en un quiet passar de l'un a l'altre. I no movent-nos d'on estàvem, veiem créixer les neus i els rius aturar-se, que tot era transformat per la mirada neta que ens omplia. I ens acollien vergers, i se'ns abandonava una viola, i escoltàvem el cant secret de l'ocell blau i groc en l'arbre del vent. Però el cérvol se'ns esmunyia per més que avancéssim la fletxa. Cercava mort i vam baixar a la mina. I la foscor s'il·luminà de sobte, perquè érem dos a contradir la nit. El matí magranós, quiet, a la mercè de l'aire, ja es refia del tot en els fruiters de l'hort petit. Empelta'n de tu, segrega't, tu empelta't de mi. Qui ara el tronc, qui la branca inserida? Verticalment, la pluja de foc, prenem-la meridians, immòbils, fins que la vertical cedeixi cap a temps de riu. La barca navega avall, nosaltres un, aturats aquí, mirem, sentim, sabem. Molts jardins amb peònies, lilàs i pesos d'olor. És un lloc de bon estar quan ja la llum abaixa la veu i sense fer remor, pels engorjats del vespre, s'allunya la tartana del desesper. El dia torça el coll com una espiga plena. La nit és tota per nosaltres, encén el vi. No diré mai l'amor, perquè l'amor no pot ser dit. No intentaré, no gosaré l'amor, perquè l'amor no pot ser assumit. Potser, qui sap, si per l'areny dels anys m'acostaré silenciós al riu, on pesca absort un home que no somriu, cap blanc, mirant com llisca sense afany la vida i sent el cant d'un negre ocell. Potser d'amor li parlaré a ell. Podíem haver anat molt lluny, però només hem fet un breu trajecte. Lentament hem caminat fins a la punta de l'espigó. 3 o 4 figures negres allí. Les ones ens venien altes i blanques. El mar més aviat amenaçava. Hem travessat la carretera pel sòrdid passadís sota la via. Els vius ocells dels nostres pensaments, blaus, grocs, vermells, aletejaven frenètics. Ja de cop, l'altre cantó. Dissabte ple, fluorescents fogars lluents dels clars aparadors. Vida de poble, com si fos estiu. Però afortunats pel que sabíem de les aigües morades d'un lloc, color de perla d'un altre, bevíem vi des d'on no es veu la mar. Volíem trobar racons on abraçar-nos. Hem pujat pels carrerons ajardinats amb torres noucentistes, l'església, la Miranda,
Hem retallat un tros de vida. Petit, és veritat. Penso, però, que és així com vivim, acarregant-nos pels llocs petits i protegint-nos de tot. Estem a la intempèrie. L'amor ha fet un àpat de nosaltres. Som ja buides clofolles, d'eixies del banquet del rei. Recorda les tovalles blanquíssimes, la boca plena de riures i de secretes remors. Com va menjar-nos, com vàrem ser mesclats. Va ser un convit inoblidable. Ric com esquella l'hoste que va escollir-nos. Va rentar-nos amb foc, va ungir-nos amb olis. Ens va parar llit en una cambra de silenci que dona sobre el mar. Des de llavors puc dir que ens hem fet l'un a l'altre més cada dia, que arredors o caminant a l'aventura vivim, creixem al centre mateix del ser. Hem caminat solcuit graves remorejants. Hem flairat els matins de vent salobre i d'espígol. Hem tocat els vermells enfervorits del vespre. Hem ressonat com cisternes buides que es van omplint amb aigua de pluges ancestrals. Hem explorat, hem descobert escales molt dretes de cargol. Les hem pujat a cada graó, perdent-nos per un altre temps cap a renaixer. Hem arribat a dalt del campanar. Penjant-nos de les cordes, hem tocat a destemps. Hem afollat les òlibes i altres aus. Hem travessat les nits, plenes d'espai, obertes. Hem mirat abismes, profunditats transparents. Hem penetrat en coves de cristall de roca. Un àgil foc se'ns entortolliga com una serp per tot el cos i fa de tu i de mi
Un sol arbre incandescent, impropi de la terra. Inventarem un son que no s'abaixi mai. Passaren dies i anys, mesos i anys, i el sol estava al mateix punt, roent i solitari, net. El mar a sota, ple de guspires, feliços pocs. Però no. Un dia escalfa menys, un altre lentament comença a pondre's. Puc ben dir que la nit va devorar-lo, com gairebé totes les coses. Gairebé. No. Totes. Encara veig un sant traït a l'horitzó. Fa mal. Desassossega saber que mor el que va néixer en plors de desesper feliç perquè ens havíem trobat. I temps després, quan l'un a l'altre ens vam posar camisa de foc, se'ns va impregnar talment al cos que no poguérem treure'ns-la més. Ho dic amb violència mal continguda mentre cau amb sort estrèpit lluny, desfet amb pols, la pira de nosaltres. He menjat amb delit els dàtils de Palmira, les panses de Corim, el ver rostit de Pasqua, galls fets entre rajoles pels hindús, l'oca de Tebes. He begut moltes grapes, snaps i filtres, herbes de poc seny. M'he embriagat amb vins de Falern o de Quios, però tot res. Sols queda la fiblada de la pua clavada molt endins de la carn. Soc home sol, no sé d'on vinc, per què m'afanyo? No crec en opis ni licors, no sé què soc, ni per què m'ho pregunto. Segrego a vegades poesia, o bé de tant en tant, posant els ulls en blanc. M'agrada polsar les tecles del meu rèunec piano, traient-me els terbolsucs de moltes nafres, amb la xeringa neta de l'oblit. Però tot, res. Sols queda la fiblada de la pua clavada molt endins de la carn. Soc home sol. Com que no menjo, per la fam que tinc. Com que no calmo la gran set que tinc. Com que no sé de canviar el meu crit en mena de vianda, pateixo de gana i de set i clamo retorçant-me. Tremolo fosc de les arrels a les fulles i m'omplo d'enyorança turmentada i em perdo, volent dintre del gran bosc ple de barrancs.
i sóc el gall salvatge. M'exalto de nit quan les estrelles vacil·len. Amb ronca veu anuncio l'aurora, tapant-me els ulls, tapant-me el crit amb les ales, i m'estarrufo cony inflat i danso. Saber que em guaiten els ulls del caçador. Intentaré de dir la llum de la foscúria de la mar encrespada a trenc de nit, escumes fosforescents, les barques mal deixades prop d'aigua, el cabestran que els homes van girar vestits de nit, se les enduia a platja amunt. La fressa del vent i de les aigües els va fent més poderosa cada cop. Tanquen finestres i portes. Sols a la taverna dels oratges se senten les màquines de joc. Encara allí pots beure canya a cops petits. Giràndoles d'estrelles il·luminen el cel més negre que una gola de llop. La serp del vent desenroscada gira pels carrers. Dalt l'illa empeguejada gira el far. Els gavians s'arreceren dins meu. Els crits de la nit negra i els udols, en mi també. Sé prou que la claror germina dins la fosca. On és que som? Enlloc, fora de tot, qui ve? Si vols dormir tranquil, pensa en les boies. Despunten crits de fulles en els arbres. Esquinça un vol de grius el capaltar. I la muntanya, amb blau recolliment crepuscular, porta a la falda humil un davantal de blats encara tendres. M'allunyo dels embruixos del ponent. Esvento les rencances i les cendres i de l'antiga troca tallo el fil. Pasturen per la nit roques i cabres. El riu encès es precipita al mar. L'espai vermell s'omple de llamps com sabres. Domini màgic, regne sublunar. S'amaguen crits darrere els arbres. El sol amaixa tant la veu que ja se sent la de les coses. Un vent morat ve de la freda, agrumollada sang vespral, i passa per l'escletxa que soc. Sols una escletxa que vibra i fa remor de buit. Estic cansat. Les bèsties que em servien, pujades amb esforç, com per aixar-me s'han esvaït. L'arment que posseïa
vaga flotant cap per avall per l'aire. El corral està buit. M'asseca a terra i ploro rosegant-me els punys. Que ningú no s'acosti. És un mal son. Tenir sempre el calaix tocant a mà desat. L'ampolleta de cianur per si morgís d'usar-lo. Davant l'absurditat de l'univers o bé de l'home. Inútil preguntar-hi dins l'ordre imaginat pel demiurg. Aturada la sang, ja no caldria tancar i obrir cap altre cop la porta corcada. Ni tampoc encendre foc, que l'estofat de vida té mal gust. Ni fer-me el llit, ni res. Quiti de fam, de plers i de dolors, que sóc a l'últim. No hi valen conjectures, metafòric en tot menys en la mort. Ja respondran els cucs en la tenebra. Ara sol ser que tinc dins meu esclats, umbracles de record, incendis metal·lúrgics i tocants de vol silenciós i tou que em parlen d'una selva remota. Però l'au del paradís, engapiada, i que nosaltres tots, engapiats també. Quina punyent rocança d'un sol perpètu i d'un lloc obert per viure sempre. Que el teixó ens abrigui quan és hivern i l'hipopòtam gras ens portin el temps cald als rius on es raveja. No sempre les etapes de la vida s'acaben com els arbres fugen, nets, el viatger que mira amb ulls cansats, posat el cor en la ciutat propera. Un cel de transparència matinal o un aspre fons de roques moderat per una gran posta, per una posta gran i fastuosa. Descarrilat en una curva, el tren s'estima daltabaix d'una cinglera. D'entre munts de ferralla es drecen homes a viure en l'inconfort del seu hivern darrer. L'executiu, l'incendiari, el sant, la ballarina, el pobre, l'insensat, en la bruta desfeta que fumeja.
La gent és un perfet, il·limitat, singular, repetit. Només el tu val per entendre'ns en la immensitat de l'univers. Quan miro el cel com llum, amb milions d'estèlils il·luminat, i veig la terra fosca, amb tant de fel i goig banal, em dic: l'únic estel que val és el que fa volar encisat un nen, cor innocent, a qui no veu ningú. Ningú no et sent dins l'eternal fluència. Està molt bé que facis volar un estel i que li donis corda molt llarga fins a perdre'l de vista lluny, si n'ets capaç. La vida, qui la viu? És com si tu també volessis i generalment antics records t'ajuden a fer-ho i se't revelen amplis espais de temps, plenamars de sentiment. Les mines de Falun, on van baixar un dia enfollits i oblidaren. La vida, qui la viu? No el jazz banal, no boques de diner, sinó rubins en la quieta palma indefensa d'una mà capaç de retenir-los i meravellar-se'n. O bé, el matí rosat després d'una païda calmada ja, o els ulls encara nets d'un nen, o un plor secret. La vida, qui la viu? No veus la immensa quantitat de sofriment transmesa d'un a l'altre, amb implacable tenacitat, i que s'ignora? Està molt bé que facis volar un estel, però de sobte, pensa-hi, però arrisca't. Es trencaran les canyes, s'esquinçarà la tela cruixint i tu cauràs damunt la sorra des del talús, mirant les ones altes grises batre damunt la platja. I se't faran dits els ossos. I la mort no et serà estranya. La mort no és una cosa per tractar així després de 4 vasos de vi. No pensis en els arbres de la tardor. No pensis en les fulles que van caient. No pensis en les branques dures d'hivern. La nit, a poc ens va cobrir. No tremolis de fred, no tremolis de res. Tot està ja perfectament determinat. S'acabaran els teus dies, que tanmateix valen ben poc. Hauràs vist una barca ajaguda a la sorra. Hauràs tocat en algun moment un cos. Hauràs cregut en un ésser fluid, sense contorns, l'exacte equivalent aprofitable del no definit, i que de sempre t'ha fet mal, i que de sempre has volgut, i que no ha existit mai. Tots són fantasmes, ombres.
aquest endins del blau de la paraula. Blau cap a blau, cap a més blau encara. És comparar bestialment la taula dels somnis per alçar. A tren de mar, quan gira el far. Allò que has fet, o que pretens de fet aconseguir, és sols prendre la droga del ser feliç com beure un vas de llet. Doncs tanca els porticons de la finestra groga i tot se't farà blau. M'enfilaré primer a un tamboret per arribar a la soga d'on penja el ninot blau de clet. No goso fer res absolutament, sinó quiet, mirar el de dins secret del blau de la paraula. Aturada ja la vida, qui es sent vell i nafrat, he sentit una gran crida, que benaurant-se convida per un camí no fressat. Com és que m'he desvetllat en una serra tan alta? Tot el que miro m'exalta i parlo com un orat, eixamplant la immensitat. Una àguila em sobrevola, no tinc por de la rossola, ni de la nit feredat. Qui és qui aquí m'ha portat? Adormit davant la taula de la meva soledat, i ha portat la paraula. Per què paraules? Aquest blau intens del mar és prou. Miro la ratlla fixa de l'horitzó. Mar grandiós, i quanta riquesa guardes per aquí. Jo no sóc bus que cerca vells tresors. El que m'atreia, perles que abans havien estat ulls. No ho troba algú tot sol, ens calen dos, amb una sola, neta, lliure, confluent mirada que es projecti més enllà de tota perla. Sols llavors hi arriben feliços pocs. No, jo sóc sol, però l'embat de les onades em conforta. Tot és lluny i prop. I no s'acaba mai aquest viatge per les paraules. Ja no tinc res més.
podeu fer, sisplau?